Soc Òscar Ferrarons, professor de l'Escola d'Enginyeria Barcelona Est. Us vull presentar el projecte que estem portant a terme, que es diu Fonts del Montseny. És un projecte de recerca que estem fent els últims 4-5 anys. Enginyers, farmacèutics, químics, informàtics, fotògrafs, i que es tracta de fer una anàlisi de les 900 fonts que hi ha a la reserva de la biosfera del Montseny. Hem fet una anàlisi des de la cultura de la font, però també dels elements mineralògics que hi ha en l'aigua. Sodi, potassi, magnesi, pH, conductivitat, ferro, nitrats, etc. Ho hem portat a terme a la zona est, a la zona nord i a la zona oest de diferents anys, i ara en aquest moment que estem aquí confinats estem treballant també a la zona sud, processant les dades que tenim d'aquest àmbit. Esperem doncs que amb aquests treballs, que estem també desenvolupant un treball final de grau, doncs puguem arribar a concloure el que ja hem vist en les altres zones, i és que les aigües del Montseny són aigües de bona qualitat per a la salut, són aigües de baixa mineralització, lleugerament bicarbonades i càlciques, en què el seu component mineralògic influeix de la zona geogràfica, com hem pogut estudiar, i també del component altitudinal. I una cosa també molt important és que hem vist que la quantitat de nitrats que està associada, és un indicador de la qualitat de les aigües, doncs és molt baixa, i així podem dir que el 98% de les fonts del Montseny brollen aigua d'alta qualitat. Doncs aquest és el nostre projecte, continuem treballant des del confinament. Em despedeixo amb un got d'aigua de les fonts del Montseny.